tal, Roser? Com estàs? Molt bé. Què tal? I Júlia, què tal? Com esteu? Bé. Molt bé. Mira quin fondo s'ha posat ahí María José. Ara si voleu, vos compartir pel xat Este fondo superchulo. Sí, és del Bueno, dia jo no tinc un fondo, però tinc així el meu tigretón ahí. Ah, que bé. El tinc sempre en el saló. Este tinc ahí sempre en el saló. Mateix, quan ve algú sempre està ahí. Dic al meu home que així li fa companyia. Com no estic jo en casa molt, així fa companyia. Te va agradar, Roser, ahir el rap, el raperó? Sí. Sí? Júlia, jo quan va acabar tot, és que ahir vosaltres teníeu, per al dia del llibre, també teníeu activitats en el col·le, no? Sí, però justament ahir estava malalta. Ah, estaves malalta. Sí. I el trobes millor? Diuen que no van fer una activitat, però va ser molt avorrida, diuen. Ah, sí? Estàs constipaeta o què? Estàs molt constipaeta, Júlia? Estàs millor avui? Estàs milloreta? Sí, aire. És que em passa de matí i per la vesprà ja estic bé. Ja remontes per la vesprà. Sí. Pues poquet a poquet. M'han passat pel mòbil el que havien fet, però no ho he vist. Ara ho comentem, no us preocupeu. Hola, Alberto. Nosaltres sols ens vam fer una foto en un llibre i pues alguna foto en els companys, també és que hi ha uns xiquets que han fet com un mural, que són com portades de llibres pegades, dibuixades. Ja suposo que serà el llibre preferit. Hi ha algunes persones que han dibuixat o el protagonista preferit, perquè hi ha algunes persones que han dibuixat com una pel·lícula, suposo que la persona que preferien de la pel·lícula. Molt bé, molt bé. Jo a veure, jo no els conec, però me van dir a la meva classe que uns havien dibuixat a Sasuke d'una sèrie d'anime, i pues altres a Naruto, coses així, no sé què. Jo no veig la sèrie, però sí que m'ho van dir. Hola. I jo sé que el protagonista és Naruto. Hola. Roser ens estava comentant el que havien fet ahir en el col·le per fer el dia del llibre, que havien fet com un mural, no? Sí, i ens van fer la foto darrere, i tots en el llibre. Bones. Està molt bé, molt bona idea, Però quan va ser a la vespre, molta gent ja no tenia llibre, i pues, els que no tenien llibre se van posar darrere i ja. Molt bé. Buenas. Buenas, hola. ¿Qué tal? Mario. Muy bien. Carles, què tal? Hola. Bé. Molt bé. Pues jo també m'ha passat que vaig per anar a la vesprà, que tenia tant la placeta, saps que si volies anaves en un llibre i contaves i recomanaves aquest llibre, no? I jo que m'estic llegint tota la història de Roma, saps? Pues portava per contar 6 llibres que m'ha llegit, de 800 fulles cada un. I com tenia, era a les 6, tenia un acte a les 7 en el Palau, saps? I me van dir, no, tranquil·la, que a les 6 tens de sobre, no? I jo allí, en tots els meus llibres, saps? I se van fer les 7 i encara no m'havien preguntat i em vaig tindre que anar-me'n, saps? I quan em van preguntar com estava també Víctor, saps, del Partit Popular, i estava Pascal, pues claro, com sempre van per ordre, primer van els grups xocotets, després nosaltres. Total, que allí més que jo em vaig tindre que anar-me sense contar jo tot el rotllo que havia preparat, saps? O sigui, què dic, per què m'ha preparat jo tant, Van anar molts xiquets també a la plaça a contar el llibre que estaven llegint. Va estar també molt bé per la vesprada. L'activitat de la biblioteca va estar molt bé, també. Però lo del rap nostre va estar magnífic, Lo del rap va estar estupendo, Ho vau fer superbé. Us va agradar? Sí, xulíssim. Ara el farem en un roller. Sí. I de tota manera us enviarem als col·legis, enviarem també la gravació, que ho van gravar tot. I si voleu fer una còpia, també per a vosaltres, perquè ho veguen els papàs, també vos farem una còpia perquè el tingueu. I va estar molt bé, saps? Sí. Jo no sabia, com no havia estat en el taller com vosaltres que vau fer, no sabia com es feia un rap, m'ha agradat molt. Quan vinga el meu net, que el tinc en Croàcia, en estiu, li'l faré, uno.
Ya está, sí, Álvaro. Hola, Álvaro. Sí, bona vesprada. Hola. Hola. Bona vesprada, Álvaro. Bona vesprada a totes, a tots. Què tal? Què tal? Com estàs, Álvaro? Ahí Bé, tenim els gràcies. nostres consellers i conselleres. Sí, molt bé. Les veig. Estan ahí complint. Sí, sí. Sí. Així tens tots els nostres consellers que estan superpreparats, Molt bé. ja veuràs. Estos estan més preparats que nosaltres. Ja veuràs les bones idees que tenen sempre i sempre són molt imaginatius i molt creadors i ens ajuden molt en totes les activitats que organitzem. Ens donen idees com fer-ho i ens han ajudat molt en l'Ajuntament. Ara ja l'altre dia, este dijous van passar pel plenari, saps, una proposta que van fer ells de senyalitzar en pictogrames, saps, els edificis municipals, perquè els xiquets o les persones que tenen TEA que puguen orientar-se. És un pictograma. Sí, ja els tenim, sabeu, ja estem començant a senyalitzar, ja van passar pel plenari i tots els grups polítics ho van aprovar. Així que ara, quan posem un pictograma, ficarem això, és una idea del Consell. Un pictograma, sabeu, és com si fos un quadre, saps, pintat com aquests quadres que estem, que senyalitza en una imatge, per exemple, Ajuntament, però està fet en una imatge que ells estan ja d'una manera, associacions que ja treballen i que està regulat perquè tota la gent que pateix TEA utilitza aquest llenguatge, com si fos una miqueta lo del sordo, que ells són per signes, que tots tenen un llenguatge de signes, però la gent que té, m'entens, el síndrome d'autisme, tenen un llenguatge també en pictogrames, en dibuixos. Per tant, l'Ajuntament té un pictograma en dibuix del Serrano. Dos coses. Sí, dime. Primer, gràcies per l'explicació. Segon, què és el TEA? El TEA és un trastorn de degeneració, que és un trastorn neurològic que fa que d'alguna manera aquestes persones en certs moments desconnecten i que interioritzen tot allò que fan i que diuen. Entonces, és un trastorn que normalment ho té uno quan naix, sabeu, no s'agafa, sinó que és de naixement. A lo millor la família ho ha tingut, o algun familiar, un iaio, un avantbesavi, i s'hereda. I, per tant, poden fer una vida completament normal, però aquestes persones en un moment es desconnecten del seu entorn o no tenen la paciència per estar tot el temps escoltant. I entonces, claro, aquest trastorn que tenen, que els permetís fer la vida, però no integrar-se totalment, con lo qual necessiten un aprenentatge en ajuda, necessiten també, perquè has de tenir el moment d'ajudar-los quan ells no entenen, no pots tu dir-los. A vegades passava, abans sobretot, que no se coneixia aquest trastorn, que molts xiquets en l'escola, els professors o uns altres pensaven que aquest xiquet no fa cas, no fa res, no treballa i es deixaven de costat. I per tant, ara ja, quan són diagnosticats, ja se tracta en ells, de treballar en ells fora de l'hora escolar, se'ls ajuda per ajudar-los a que puguen comprendre amb molta paciència, en tema de pictogrames, sabeu, un altre tipus de treball neurològic, d'atenció, es fan activitats que presten, que es fan concentrar-se i gravar l'atenció. I ara l'altre dia, mireu, vam cedir l'escoleta de la platja, l'hem cedit a una associació que es diu Miram. Sabeu que ara ahir el que van a fer és que tots aquests xiquets, quan van a escola, continuen a escola, què van a poder fer? Van a poder continuar fent un cicle formatiu per a ells. Però tenen el seu aprenentatge d'una altra manera, en pictogrames, com s'ha dit abans, en altre tipus d'atenció, però podran acabar els estudis i podran treballar. Que ara passava que acabaven fent els estudis amb molta ajuda, amb molt suport, i treballaven i estudiaven tot, perquè moltíssims d'ells, sobretot, a vegades són són en matemàtiques, potser saben moltíssim matemàtiques més que ningú. Com si érem superdotats en algunes àrees. Però en altres, no estan en la gent. Per tant, això fa que potser són un 10 en matemàtiques, però hi ha que ajudar-los
perquè no tenen altres habilitats, com estar en un espai atenent a tot el món o compartir les seues idees, però si et poses a fer matemàtiques, te traurà un 10 a lo millor en tot. I per tant, per a totes aquestes xiques que tenen això, ara hem decidit un local per a ells, el de l'Escoleta de la Platja de Gandia, que estava tancat, i podran continuar fent cicles formatius, amb la qual després podran accedir al món laboral. I per tant, avui dia estem integrant-los, cosa que abans era molt difícil. No sé, vosaltres quan vulgueu començar me dius, Maria José, perquè potser ja esteu tots ahí. Falten uns quants, però si voleu comencem. Havia proposat que per el xat també ho havia dit, que si voleu, com el dia 26 d'abril és el Dia Internacional del Xiquet i Xiqueta, que estan proposant-lo, perquè el 26 d'abril va ser quan fa un any vau començar també a fer quasi vida normal. Llavors, a nivell internacional, tots els xiquets i xiquetes van a celebrar-ho d'alguna manera. I una d'elles és que quan comença la classe, per exemple, les vostres mestres, podeu fer un aplaudiment, d'acord? Llavors, com així estem en el Consell, si voleu, el que podem fer és activar tots els micros i fem un fort aplaudiment. Us sembla? Sí? Val. Vinga, micros oberts. Càmera. És un homenatge per a vosaltres. I ara ja, si voleu, comencem la sessió, que avui teníem també... Bueno, si vols comentar el tu millor, Liduvina. Sí, molt bé. Ahir tinc el meu home que diu, t'has tornat loca, com el ve aplaudint, diu, estàs tornat loca. Sí. Diu, t'has tornat loca. No, no. Sí, sonista també l'aplaudiment. Sí, bueno. Fem de tot. Pues, bona vesprada a tots els que no estàveu abans. I, bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies, la felicitació per l'altre dia, per el rap, tot el personal de... Ai, se t'ha tallat. Igual tenim la connexió una miqueta, Liduvina. Se'n va? Espera. Aniré allí. No furula, la conexión no furula, no Ah, furula. Espera, No furula. no tinc estos Buenas, bona vesprada. Hola. És un momentito. Quina trasera més xula, Maria José. Una conegueu una casa. Ha sigut. No, ja està. Pues comentar lo que vos comentaba. Ai, no se veu el vídeo. Tiene menos llum, pero bueno, por lo menos, bueno, comentar-vos lo que els bibliotecaris ens han felicitat de les propostes i del rap tan fantàstic que va eixir, que anem a fer-li un roller i el tindran en la biblioteca per a tots els xiquets i xiquetes que vagin a la biblioteca que el puguen llegir. Molt bé. I, bueno, comentar-vos que avui ens acompanya Álvar de la Sembra. Álvar Méndez és una persona que ens ajuda en un programa que hem iniciat en Gandia. Vols estar així? Me sentiu bé? En un programa que és l'estratègia d'alimentació saludable. Com sabeu, nosaltres en Gandia sempre hem estat molt preocupats en el tema de l'alimentació saludable perquè sabeu que teníem el Masterchef Junior, que l'any passat no el van poder fer per el tema de la pandèmia i aquest any tampoc, però sí que tenim un programa d'alimentació a l'escola per a millorar els hàbits saludables i evitar l'obesitat i sobretot que mengeu saludablement. Bé, doncs ara volíem anar una miqueta més enllà per a saber a veure quins són els hàbits que tenim a la ciutat, no solament a l'escola, sinó en tot el que seria en tot l'àmbit, totes les persones i també treballar en les entitats, associacions, empresaris, restauradors, per a veure com podem fer una alimentació que siga saludable i, a més, que siga sostenible. Què vol dir això? Vol dir que, si nosaltres estem menjant alimentació que normalment no és època, estem portant-la d'un altre país, d'un altre lloc. Que ara, en el tema de la globalització, és molt fàcil, però estem trencant una miqueta la cadena, la cadena que tenim en els agricultors del nostre entorn que cultiven els vegetals o els fruites de temporada. Per tant, l'important en aquest moment és intentar conjuntament veure quins hàbits tenim d'alimentació, com podem millorar això
per a millorar el nostre entorn i ser respectuosos també en el nostre medi ambient. I bueno, Álvar és la persona que està encarregada de l'empresa La Sembra de fer aquest estudi. I què necessita Álvar per a poder fer aquest estudi? Pues consultar amb molta gent perquè li diguen quins són els hàbits, què mengem, què coses comprem, què coses podríem fer. I per tant ell va ara treballar un poquet amb vosaltres perquè li digueu aquestes coses i que ens ajudeu a fer l'estratègia de salut de Gandia. Per tant, ell tindrà un ratet i després ja seguireu amb Maria José i també en Carol, que crec que ja l'ha sentida, que s'ha connectat, que ara ja la veig, que antes no la veia, i llavors ja tindreu el tema del treball, com sempre, de lo que és la recollida de les propostes, i també parlareu del dia que la setmana que anem a preparar sobre l'assetjament escolar, que també teniu que ajudar-nos, que hi ha molts xiquets que pateixen acoso escolar, assetjament, i hem d'intentar ajudar-los i en l'escola ajudar aquells xiquets que estan sofrint o patint d'un assetjament. I també agrair, també felicitar així públicament als companys que vos varen representar en la reunió de la ciutat de los niños y las niñas en Tonucci, que ho van fer molt bé, que també ho pengen també en la xarxa, la intervenció que vau tindre. Vam deixar molt bé Gandia, el Consell de Gandia. Tot i que som un Consell molt jove, que sabeu que som un Consell que només portem 3 anys, però ara ja som un Consell que ens coneixen en tota Espanya, internacionalment també, en la ciutat de los niños y las niñas, i per tant, el que procurarem és, quan acabi la pandèmia, canviarà una miqueta l'estratègia i podrem anar, quan se fa un congrés, anar fora. Podrem anar i visitar, on se faci aquest congrés, anar fora, que avui en dia ho fem online. Però això també vos ajudarà una miqueta el dia de demà també per a conèixer altres espais, però en aquests moments té que ser en via tecnològica per al tema de la pandèmia. També espero que pronto puguem fer-los presencials ja, el que seran les reunions, perquè ja hem començat a fer els plenaris també de l'Ajuntament presencials, o sigui que ja pronto aquesta reunió podem fer-los ja presencialment, que potser sempre és una miqueta més divertit. Ja vos deixo, com sempre, perquè treballeu en Álvar i en Maria José i en Carolina. I moltes gràcies, com sempre, per el vostre treball. I ens veiem també pròximament, en la pròxima acció. Molts besitos a tots. Adeu. Gràcies. Adeu, adeu. Adeu. A ver si el wifi furula ya. El wifi del Movistar. Animo, que seguro que sí. Ara, en teoria, no trobé Álvar. Igual, així, un segonet, era per si ell volia començar. Ya está, Álvar está, pero no té vídeo, no té micro. Buenos días, Álvaro. Pues esperem una miqueta. Bueno, pues con t'has ficat aquesta trasera tan xula. Sí, és que si voleu, el que anava a fer era a compartir-la. Buenos días, Álvaro. Anava a compartir-la així pel xat, perquè... No sé què passa a la connexió. Te va mal el wifi. ¿Qué? El wifi no furula. No furula. No se'n va saber, no? No. Que torne a entrar. Que torne a entrar. No furula. Pues la trasera que tinc, no sé si la veieu, que posa 26 d'abril, dia del xiquet i de la xiqueta. Si voleu, la compartisc així en el xat, a veure si la podeu posar-se-la també o així la... A veure, ara se me n'ha anat. Sí. Una de les propostes que havien contemplat era que, s'ha contemplat que es celebrarà, s'està mirant a veure si el Dia del Niño se promou com un dia internacional, el 26 d'abril, Dia del Niño, perquè és per a celebrar i fer un homenatge a tots els xiquets i xiquetes que perquè l'any passat fa un any que podem eixir al carrer o fer una vida més normal.
Llavors, una de les accions que volien fer en els col·les era que feien un fort aplaudiment. Llavors, si voleu, començar la classe del col·le el dilluns amb un fort aplaudiment o el que havíem pensat és així, si voleu, podem fer-ne un, que ja hem fet un abans, però com ara hi ha més gent, ho tornem a fer. Però per això necessitem càmeres obertes i micros també. A veure... Jo crec que ja ho tenim tot. Jo estic preparada. Va, vinga, aquests micros oberts. Va. Ja està. Altre aplaudiment. Va. Les palmes que no se senten. Venga, el wifi del Movistar. Ya la funda. Vale, va, vinga. Vale. Ja era. El dilluns més fort, eh? Eso. I res, mentre Álvar es connecta una altra vegada, si voleu, podem fer una valoració del dia del llibre, que va ser ahir, si us va agradar o no. Mario no va estar, perquè tenia activitats a classe. Al cole vau fer un homenatge i Guillem ara no el trobe. Fue un día muy triste. Per què? Porque había una profesora, Nuria, que murió de cáncer. Ostras. Molt joveneta. Entonces le van a hacer una dedicatoria, le van a hacer un llibre. Ah, molt bé. Creo que la conozco. I mig col·legi plorant. Normal. Era el fill... Sí, el fill es diu Roger. Sí, el conec. I té Amic meu. 11. La meva edat. És amic meu. Ah, que bé. I què te sembla també la idea esta que comentava l'Irubina, que el proper consell el fem presencial? Teniu ganes? Núria està bé. Sí. Consell presentar-lo, ojalà. Vale. Tots junts, no? I així, per lo menos, ens trobem ahí tots. Ja va. I on podríem fer-ho? On voleu que ho fem? En un espai lliure? A mi m'agradaria dins de l'Ajuntament. En una sala de l'Ajuntament? Sí. I a la resta? Aquí. La de l'ambaixador. A tu on t'agradaria fer el consell de manera presencial? Algun espai lliure. Espai obert. Com un parc? Hombre, sí, en un parc. Molaria. Molt bé. I a la resta, Alejandro, per exemple? Sí, també. En un parc. Molt bé. Vale. Doncs determinem un parc, a veure, busquem entre tots un parc o un espai lliure i a veure on podem fer la següent sessió, que estarà prevista per al 22 de maig, que és dissabte. D'acord? D'acord. Vale, peguem una pensadeta i a veure quin parc ens podria encaixar, que poguem sentar-nos, encara que fora damunt de la xesta y poder estar ahí un ratet. A mí me parece sentarnos en el césped. Claro. Vale, muy bien. Y ya de paso, podríamos hacer también una mini merienda, no sé. Uy, quina idea més xula, no? Una meriendita. Una meriendita. Con magdalenas. Oh, molt bé. Productes de la terreta. Y chocolate, bueno, no tanto que a mí no me gusta. Sí, que es la ya. Que yo el día 22 de maig no podré asistir. Perfecte, molt bé. No passa res, no te preocupes, que llàstima. Pues a veure si pot vindre una persona suplent per tu, si vols, si és possible. Vale. Molt bé. Álvar encara està intentant connectar-se. Vale. Que no fem una votació per a mirar el lloc com ho fem? Sí, proposeu, a veure, on voleu fer? Ah, vale. O sea que el xat posem 3 opcions
i cada un posa 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3, així. I qui tinga més puntuació és on anem. Vale. Però penseu en l'espai que te podem cabre tots, obert... Em donen propostes i jo agarre la ruleta online i la gire. Vale, ya tenemos a Álvaro así, ¿no? Buenos días, Álvaro. ¿Álvaro? Hola. El wifi no furula. No furula. ¿Encén? Sí, sí. No te sentim bé. No tens bona connexió. Ja, no. Sí, sí, jo... Serà possible. Ai, ai, ai. Em sentiu bé o no? Ara pareix que sí. Ese wifi no furula, no furula. El Parc Sant Pere està tenint opcions. Vale. Voleu que faig algo de la ruleta? Un momento, Mario, dime. A veure, Álvaro. Sí. Hola. Em sentiu bé? Sí. Sí o no? Sí. Sí? Bueno. Sí. Sí. Sí, te sentim. Ara sí? Vale, perfecte. Gràcies. Però me toca ja? Sí. Sí, quan vulguis, Álvaro. Vale, doncs gràcies. Molt bé. Vale, bueno, a veure, ho faré... A veure, em sentiu, no? Espero que sí. Sí. Alguna cosa. Vale, gràcies. Bé, anem a veure. Ho faré molt breu, val? És a dir, jornades participatives, estratègia d'alimentació saludable i sostenible, Gandia 2021-2023. I això què és? A veure, l'any passat, el 2020, entre tardor i hivern de 2020, vam estar fent un procés participatiu i una perspectiva. Vam moure un poc la participació a Gandia, les veïnes i veïns de Gandia, al voltant de l'alimentació saludable i sostenible. D'acord? És a dir, de quina manera mengem i si de la manera que mengem és, diguem, saludable a les nostres cases, als menjadors, als restaurants i bars, i si la manera en què mengem és sostenible. És a dir, és sostenible per al nostre entorn, per al nostre... Vaja, la nostra vida, el dia a dia. Llavors, això ho vam fer a la tardor-hivern, aquesta perspectiva i aquesta participació de les veïnes i veïns de Gandia. Una vegada acabada aquella fase, es va plantejar, dir, en aquella perspectiva, i aquí treball fet, plantejar un procés d'elaboració d'una estratègia sobre alimentació saludable a Gandia, d'uns anys vista, des del 21, des d'enguany, al 2023. I en això que van començar fa un mes abril i arribarà fins a juny, a finals de juny. I sobre això el que estem fent és preguntar-nos i preguntar i parlar i promoure aquesta participació també per a replegar propostes sobre què fer per a que arribar al 2023 i en el camí que anem fent per a millorar en una alimentació més saludable i més sostenible per al nostre entorn. Llavors, estem promovent jornades participatives als centres educatius, a les escoles, als centres socials, en els col·lectius i associacions, en les productores i productors i persones elaboradores locals de Gandia, en qui més? En les empreses, els comerços i empreses agroalimentàries. Perquè, al fi i al cap, el fet de menjar, el fet de consumir, el fet de... comporta moltes coses. És a dir, quan menja, i depèn d'on menja, comporta que consumís algun producte primari o algun producte elaborat que algú l'ha fet, alguna persona l'ha feta o alguna persona l'ha cultivada. Comporta una compra, és a dir, vas a un lloc i ho compres o t'ho porten o vas a un camp o vas... És a dir, o n'hi ha alguna persona, una empresa que ho distribuís i ho porta des d'on es cultiva i es produeix a una tendeta o una botiga o un supermercat. És a dir, el fet de menjar, el fet d'alimentar-se comporta una sèrie de relacions i una sèrie de situacions. Llavors, d'on parteix aquesta estratègia? Aquesta estratègia, precisament d'ahir. És a dir, com és un factor, un tema molt transversal,
el que estem fent és preguntar-nos a la majoria d'agents possibles i de persones possibles per a replegar les seues propostes i que cadascuna i cadascú des del seu lloc i també des del seu lloc cap a altres proposen què poden fer o què podrien fer per a millorar-ho. Què vol dir una estratègia? Una estratègia és un pla, una planificació, és a dir, una sèrie d'accions al llarg d'un temps per aconseguir uns objectius. Això és una estratègia, o seria un marc estratègic. Entonces, què proposem? És a dir, què pensaríem? Que diem que ara considera la infància, vosaltres, i que no ho he dit, i moltes gràcies, ho torno a dir, moltíssimes gràcies. I també parlo en plural, perquè això és un equip. És a dir, jo estic així, Álvaro, de Sembra, però hi ha un equip de persones, hi ha un tècnic de coordinació a l'Ajuntament de l'àrea de polítiques saludables de l'Ajuntament de Gandia, que és d'on parteix aquest projecte. Nosaltres col·laborem en desenvolupar-lo. I els companys i companys que m'acompanyen també a Sembra. Què proposem? Què us proposem? Que des d'ara i al llarg de les pròximes setmanes i mesos, pròximes setmanes, penseu i parleu sobre totes aquestes coses, sobre com mengem, sobre com podríem millorar la nostra alimentació a nivell familiar, a les escoles, als comerços, al nostre entorn. És a dir, com podríem millorar-la, en quines accions i qui les hauria de fer a nivell per a millorar, per a fer una alimentació més saludable i més sostenible, les dues coses. Això és un poc la proposta, que ahir, a partir d'ahir, les pròximes setmanes, o bé com a acció, o bé també individualment també, les persones que esteu ahir, proposar-hi. Es podria fer tal i tals accions, des d'ací i des del Consell d'Infància o des d'altres també locals. I en unes setmanes, quan tinguem algunes conclusions o algunes jornades participatives, plantejar i dir, aquestes són les conclusions que hem plantejat d'accions proposades per als pròxims temps, cada pròxims mesos, l'any que ve, etc. És un poc el resum del que venim fent, del que s'ha fet, del que estem fent i la idea del per què de tot això, d'aquesta estratègia d'alimentació saludable i sostenible, que al fi i al cap i acaba afecta o competa a totes i tots, perquè d'alguna manera totes i tots mengem i tots comprem i consumim i no sé què, però això, és a dir, tornant altra volta darrere, és una acció i una actuació que influeix en moltes altres coses. Llavors, de quina manera podem fer per a que estigui d'una manera un poc més amable, més respectuosa al nostre entorn, al nostre voltant, i després veure cada un també i cadascuna de quina manera consumim i si és o no és suficientment saludable i com podria ser per a que ho poguera ser més. Això és un poc el resum. I no voldria acabar, i ja si teniu alguna cosa també, però abans d'acabar, la veritat és que quan ens van comentar de poder presentar un poc la idea i el projecte a vosaltres, a xiquetes i xiquets que esteu en este... Us recordava a nosaltres també d'alguna manera perquè consist de la infància n'hi ha de fa molt poc, això és veritat. Però els nostres companyes i companys que estem a la Sembra, quan teníem la vostra edat, un poc més, el 92, 93, que ja ha plogut, començàvem allà en els voluntariats ecològics, totes aquestes coses, de la mà de, no sé, d'alguns eminents com Joan Pellicer, per exemple, dels quals aprenguem molt. Estàvem entre Oliva i Pego, i Josep Vicent Marquès, per exemple, que venia allí a Estiu a Oliva, encara estava. I, per tant, animar-vos a que no canvieu i a que continueu dient el que voleu dir i treballant pel que creeu i la veritat que no sé, que quan ens va plantejar si estàvem comentant i d'alguna manera recordant-nos un poc i són coses del que ens feu aprendre els demés, a les demés, que vosaltres també teniu moltes coses a dir, en un projecte com este Consell d'Infància, i que vosaltres també aprendreu molt, tant com la formació curricular o etcètera. Tot el que aprendreu és impressionant, perquè també, així que no canvieu mai i que endavant, en Consell d'Infància i iniciatives
com està perquè parlem molt i bé de no sé, d'això, no? De les ganes que tindreu o teniu de dir el que veieu i de com veieu les coses i de què és el que penseu. Així que és un poc el resum del que s'està fent i del que si veieu bé, les pròximes setmanes aneu pensant-se a poc i de quina manera, quines accions sobre aquestes coses es podrien plantejar per incorporar-se en el que és el marc estratègic. Una vegada repleguen totes les propostes, evidentment farem una devolució, us presentarem a aquelles que s'han participat de quines són les conclusions i les propostes a realitzar, perquè també valoreu i veieu i opiniu també de lo que s'ha proposat. I no sé si m'ha deixat alguna cosa. Si hi ha alguna pregunta o qualsevol cosa, doncs endavant. Si se m'ha sentit o no se m'ha sentit, no sé si la connexió... És que quan plou falla un poc i quan no plou molt així... Però bueno... ¿Teniu alguna pregunta? Sí, xiques, teniu alguna pregunta? No. Sobre el que ha explicat Álvar? Està tot clar? Sí. Com senteu vosaltres? S'alimenteu bé? No tengo cámara. Més o menys. Més o menys. No. ¿Y eso qué significa? A ver, més o menys... Eso no sé, pero no tengo cámara. A ver, més o menys no és un no. Porque estoy jugando al tablet y si no me ven aquí. Alberto. Vale. Di, Mario, més o menys. Mengem bé o no mengem bé? Ja. A veure, jo depèn de quin dia. No sé. Jo, pues, també depèn del dia i de la hora i de la pereza. Si es algún día especial, pues a lo mejor no, pero si a mi madre no le apetece cocinar, pues me calienta una pizza y se lo hacíamos antes. O cuando se hinchaba a comer algo, había hecho una cosa, un sopazo, y dice, mira Mario, como yo no voy a tomar eso, no te voy a obligar a ti también a tomarlo. Si quieres, cogemos algo del Fitzgerald's. Bueno, pues això també serà alguna cosa puntual. Sí, ha passat això 2 vegades. Molt bé. Pero gracias a Peter puedo comer bien. ¿Quién es Peter, Mario? El novio de mi madre. Ah, muy bien. ¿Ves? Pues también vosotros podéis empezar a cocinar, ¿no, Álvar? Eso es mucho esfuerzo para mí. Así que no. Algo sencillo, també. Sé hacer bocadillos de jamón y queso. Ja. Bueno, però segur que es poden ficar una miqueta a les piles i començar a fer alguna coseta, eh? No soy de la cocina, pero... Bueno. Yo sí sé. Yo sí que sé hacer algunas cosas. Clar, és important. Roser, eres una superviventa, que sí? Vale. Bueno, esto me agrada cuinar, pues sí que me enseñe. Bueno. Llavors, Álvar, què fan els consellers? Traslladen a les classes que treballen el tema de propostes? No? Jo tinc una proposta. Sí. Si volem fomentar l'aliment saludable, per què no fer la setmana saludable? Això està molt bé. En cada col·legi, el plan és que en cada col·legi es facin uns mercadets donde posen comides saludables, tal com plàtans o frutes, i uns cartelets on posen les qualitats. Y además que hi hagi, jo que sé, per al menjador, hi hagi una espècie de bufet saludable amb coses saludables. Molt bé. Perfecte. Mario, el Consell naix en grans idees. I també propostes. De proximitat. Y también fer un Masterchef saludable. Eso ya lo hicimos una vez en mi colegio, pero me parece todavía una buena idea.
El que passa és que el Masterchef, pel tema de la pandèmia, l'any passat es tingué que parar i enguany tampoc el podem celebrar. Però bueno, tenim ahí guardadet per poder... Masterchef online. Masterchef online. L'any passat ficarem un concurs de la recepta saludable, que cada xiqueta enviava la seva recepta i un vídeo de com fer una recepta saludable i després entrava en un concurs. Enguany no l'hem fet, però podem pegar-li una volteta a veure si d'ací a final de curs o per al pròxim curs el fiquem en marxa, si vos agradaria participar. Vale, por hacer algo de cocina está bien. Molt bé, doncs prenem nota. Vale. Por cierto, ¿puedo ir al baño un momento? Claro. Mira, ahí ens ensenyen un trofeu de Masterchef. Laia té un trofeu de Masterchef? No te sé, activa't el micro, Laia. És de lo del 2018 que van fer en Gandia. Clar, és l'última edició, la del 2018. 2019 també es va fer, 2020 ja no ha pogut ser i 2021 tampoc, però ho tenim ahí per a preparar-ho, que sabem que vos agrada molt. I del que comentaves, del tema d'escoles, sí, efectivament, a les escoles també s'ha enviat una convocatòria a diverses jornades participatives, i entonces estan amb unes idees a treballar-se des d'ara fins a aquelles diverses dates, i entonces en aquelles dates n'hi ha una posada en comú. Passa que, clar, ahir les escoles estan a les AMPEs, al professorat, a l'alumnat, vull dir, és complet, saps? Perquè no és només a un o altre, no? Ara, sí que és un... Sí que tant a la primera fase com ara, evidentment, l'escola és una cosa, no perquè estiguen elles o ells allà davant, sinó que és un tema clau, el tema escolar, el tema educatiu, el tema de les escoles, perquè sí, perquè, vaja, no tinc les dades davant, però n'hi ha moltes i molts xiquets i xiquets que es queden al menjador, però no només el fet del menjador, també els esmorzars, també, és a dir, és un entorn bàsic, no?, en Gandia i, evidentment, en l'etapa, en l'edat dels xiquetes i xiquets, de considerar infància també, perquè és una àrea clau de l'escola en la idea de l'alimentació, perquè tot allí, a partir d'ahí, venen moltes coses, no? I bé, i ahir, a més, hi ha prou de treball també, el tema dels menjadors, el tema dels esmorzars, de quina manera, no? I això, és un poc també ahir a les escoles. Alejandro comentava pel xat que volia fer una proposta. A veure? Sí, és fer un altre espurna per als xiquets amb discapacitat. Fer un altre espurna, que sols hi ha un i és el de més menuts. Molt bona idea, perquè clar, l'espurna el que té, si no estic equivocada, si no me rectifiques, el que té també és una part d'un restaurant, no recordo el nom. Sí. Sí? Buga? Com? Buga pot ser? El Buga? És possible, no recordo ara el nom. Jo no sé el nom, però sí que tenen un restaurant que és una escola també de formació. Es diu el Boga. Daniela Grimal està posant-ho. Molt bé, és el Boga. Llavors, Alejandro, què proposes? Perquè, clar, així seran més majors. Sí. Vale, i que xiques també siguen els cuiners. Clar. Que bé, molt bona idea. Molt bé, molt bé. Una escola, tallers, com una escola d'uns tallers de cuina, per ensenyar-vos a tots a poder fer alguna coseta. No? Si és que un dia sense cuiner, que no siga un entrepà. Molt bé. És molt bona idea. Molt bona idea. Jo tinc una proposta. A veure, va la tercera. I Roser té una altra també. És que hi ha una cosa que s'atrau molt al xic, és l'art, val? Per l'art, a què ve això? Fer una espècie de obra de teatre o exposició. Eso ya tinc que pensar sobre la bona alimentació. Molt bé. Expressar la bona alimentació a través d'una obra d'art. És que tu, Mario, estàs dintre d'un grup de teatre, és cert?
O Sí, jo estic dins del Raval. Vale. Mario, podem veure la careta? Igual que la Claro. resta, que heu apagat les càmeres, és que si no, no vos veiem. Claro. Mi cara miope està aquí. Molt bé. Si és possible. Vale. Vale, molt bé. Llavors És seria... molt bona idea, el tema de l'app. Molt bé. Vale. Per ahir estava dintre del xat. Roser volia fer una aportació també. Que es algo como lo que han dicho al principio, no, pero que sería, pero en que no siguen xiquets discapacitats, no, pues fer com algo perquè puguem cuidar també els xiquets, no, perquè moltes vegades els adults diuen no, que te pots cremar, no, que no sé què, no, que no sé quant, no. I pues a lo millor pues els xiquets també te poden dir alguna cosa, per exemple, te poden dir no, mira, tens que fer això, no sé què, perquè a lo millor t'ho estan dient bé i tu estàs fent mal. Molt bé, pues, molt bé. A lo millor o algun bar o algo que puguen cuinar els xiquets o algo que algun adult es traiga a la supervisió, però que cuiden ells i que no siguin els xiquets ahí parats, perquè moltes voltes volen cuinar i no els deixen. Molt bé. Me sembla molt bona idea, Isa, també, Roser. Gràcies. Jo tinc una proposta. Avant, Carles. Proposa que al Consell de la Infància, com quan fem recomanació de llibres, pues que fem recomanació de pel·lícules. De pel·lícules, molt bé. Sí, Màster, muy buena idea. Gràcies. De pel·lícules i també podrien fer de plats saludables. També. Es verdad que estamos en saludable. I així Álvar també pot eixir de la reunió per si té algunes coses a fer. Però me sembla molt bona idea, Isa. Gràcies, Carles. Digues, Laia? També podríem fer de sèries. I de sèries, molt bé. Pel·lícules i sèries, bueno. Pel·lícules, sèries, plats... Proponer series o películas. Vale. Efectivamente. Vale. Y yo creo que la última reunión... Un momentito. Llavors, Álvar, per a quan necessites les propostes? Per a quan acabe el curs? Fins que acabe el curs? Sí, a veure, és el que comentaves, n'hi ha de temps a final del curs. Entonces, n'hi ha temps encara. Però, vaja, en les pròximes setmanes, pues, ara, ja d'avui ja se'n poden 5 propostes, que està molt bé. Molt bé. I a partir d'ahir, de les pròximes setmanes, sí, vaja, les tinc així ben anotades, i ja les pròximes setmanes, si aneu fent pensament i aneu d'acord, no sé, tot el que penseu o pensar com a Consell d'Infància per a l'hora d'incorporar com a activitat, doncs perfecte. I així unes setmanes podem parlar o parlem per telèfon i tal, de les conclusions que heu pogut arribar i ja està, no? Vull dir que perfecte. És bàsic. És bàsic de comptar en la vostra participació, però sabeu que vaja, sabeu que el tema de menjar és una que està ahí, que teniu ahí molt present i que per lo que veiem molt bé us interessa. Entonces, les interessa. Entonces, tenen idees ahí molt xules. A veure? Pensava. Res més. Vale. Adiós. Adiós, Álvar. Si hi ha una cosa més, moltes gràcies i ànim i una abraçada a totes i a tots. Pásatelo bien y cómete tu fruta. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Adéu. María José. Mario, es que no te veo, no os veo. Es que apagué la cámara. Es que si no, veo... Tengo una propuesta de película. Vale, ¿os parece si antes de las propuestas de pelis, series y demás, concreté en el tema
de la següent jornada, que ens hem quedat així un poc... Ya lo hemos concretado, nos vamos a Hogwarts. Sí, bueno, pero el 22 de mayo... No, a Hollywood. Pero ese es el tema del viaje. ¿Qué viaje? ¿No estabais hablando de un viaje? No, estamos hablando de dónde quedar. Sí, en Hogwarts. Es verdad, pero un viaje mola, o sea, sí hablando. Bueno, sí, un viaje, pero a ver, claro que a mí me parece un viaje que solo vayamos los consejeros muy injusto. ¿Y qué vamos? ¿Toda Gandía? No, pero me refiero, ya, es que me parece, no sé, un poquito como, si vamos a hacer un viaje, por favor que sea un fin de semana y que sea al menos, yo qué sé, en Cullera o en Valencia. En zonas, porque... Sí, a Valencia hay una tienda de cómics. Sí, sí, no, tiendas de manga. Tiene manga. Tiendas de manga, niños. Es que molaría un viaje a una zona que está cerquita, no sé. Lo del tema del viatge avui per avui està una mica complicat, el tema de les restriccions, llavors això, si voleu, podem parlar el 22 de maig. Però el 22 de maig, on voleu que anem? La fem en el Parc de Sant Pere, la secció? Estem al Parc de Sant Pere. Carles, ajuda'm. Vale. Pues... Parc de Sant Pere. Sí, me parece un buen lugar para cuando terminemos. Hay gente que se puede quedar a jugar. Yo creo que el Parc Sant Pere está súper guay porque... Y además que hay colchonetas y columpios. De colines a moldes. Té molt d'espai i pues Está bien. Pero hay que tener un poco de cuidado. Ya que, porque sinceramente es una zona donde está cerca de Nazaret, así que hay bastante trapicheo y todo eso. No es una buena zona, que yo piense. Gandía es una ciudad segura. Ya, pero ya no. Ya no pasa nada. No, ya lo sé, pero es igualmente eso de que he pasado por bastantes zonas. Nazaret he pasado mucho. Bueno. Y hay situaciones que... Gandía es una ciudad segura. Bueno, en Gandía muy aburrida, no pasa nada. Ya. Samuel está levantando la mano. Dime. Así que con encontrarnos un yonki. ¿El Parc de Sant Pere dónde está? Parc de Sant Pere. María, ¿tú sabes dónde está el Parc de Sant Pere? Pues claro. Yo sí. Igual. No me sé el nombre de la calle, pero sé cómo ir. ¿Tú sabes, Samuel, ¿te acuerdas dónde estaba antes el hospital? Sí, es hospital. Sí. ¿No? En el Paseo de las Germanías. Antes estaba ahí el hospital. Pues muy cerca del hospital, del antiguo hospital, está el Parque de Sant Pere. Ah, vale. Oye, ¿quién ha puesto en el chat lo de irse a hacer una excursión en la montaña? Rafa. Yo he subido al Montuber. Rafa, ¿puedes desactivarte la cámara? O sea, la cámara, coño. Rafa, ¿dónde estás? Que no te veo. Estoy aquí. Vale, Rafa, me quito el sombrero. Me ha parecido una muy buena idea. Vale. Sí, es que es una excursioncita porque ir a comer un fin de semana, subimos una montañita todos, claramente teniendo cuidado con otros animales como serpientes, porque ya me encontré subiendo una montaña y tengo un trauma. ¿Y qué vos sembla si... ¿Cuál montaña era? La creo, o sea... Mira, Guillem, què t'has posat una serp? Una serpiente canadiense. Molt bé. Va, que... Si com estem en un entorn natural, que estem parlant d'excursions i de més... És que és el meu animal preferit. És el teu animal preferit? Molt bé. Yo una vez vi una en un campo. El meu també. El meu soc jo, que soc un animal. Le cayó una piedra en la cabeza y se fue al lobby. Escoltem un segonet. Què vos sembla si quan fem d'excursió plantem un arbre? Heu plantat un arbre alguna vegada? No. Clar. No. Sí. L'any passat vam anar a una zona que crec que era un barranc. Sí. Que hi havia molts arbres i estaven les canyes per aguantar els arbres. Ah, sí, però en un programa que... Daniela, pots dir també que en el col·le tal vegada heu participat en un programa... igual.
Va. Al final... Se llama Arbres a l'aula, no? És possible. Sí. I aquí ho plantaríeu un arbre. I si... Nosaltres sí que hem plantat algun arbre perquè en el Parc de l'Est una vegada, al Parc de l'Est hi ha com unes escales, no?, que tu les baixes i hi ha com un munt de zones, pues, tot, no? I pues tenien que veure un poc els arbres que hi havia. Molt bé. També vam plantar, bueno, i tenien que buscar diversos arbres i va estar molt guai. I pues també vam plantar un arbre i també hem participat en arbres a l'aula. Molt bé. I també en el dia de l'arbre. Claro. Tinc una recomanació de llibre. Vale. Passem... Jo de còmic, bueno, llibre també. Vale. Jo tinc de llibre. La puc dir? Que m'interessa saber lo de l'arbre. A veure si voleu que la següent sessió, que és el maig, que és el 22 de maig, és la primera sessió presencial que fem, plantem un arbre, i és l'arbre del Consell de la Infància. Vale. De plantar un arbre. Es que cuando dice plantar un arbre pienso mal. Vale, pues piensa bien. Vale. Pero entre todos tenemos que pensar también qué especie. Sabeu que hi ha especies que són d'ací, que són autòctones, que són les més recomanables, i altres que són de fora. ¿Vale? Hi ha arbres que són de fulla caduca i altres de fulla perenne. O arbres que plantemos un baobab y destrozamos todo el parque. Estás muy violento, María. Admin. ¿Vale? Yo quiero plantamos un baobab. Quan les persones, la Daniela que va anar en el cole a plantar un arbre, recorda quina espècie era? Si un pi, una carrasca, un garrofer, un tidoner... Un garrofer. Què t'agradaria plantar? Un garrofer. Molt bé. Vas plantar un garrofer. Vale. Però no sé quina era. Vale. Pot ser una carrasca? Sabeu la carrasca quina és? Sí. Nosaltres, com vam participar en lo de arbres a l'aula, pues nos van a dar 3 plantes, o sea, 4, que eren 4 grups i les tenien que cuidar. I uno era carrasca. Claro. És que la idea és que l'arbre del Consell després tinguin cura d'ell. Clar, no podem anar a plantar un arbre i després no regar-lo i no... Ja, perquè no es morirà. Claro. Que lo reguen otros, es broma, ¿no? Un pi? Un pi està bé també. Un pi d'ací. Uno que no se tenga que regar mucho. Uno que no se tenga que regar mucho. Ya. No me furula el wifi. No passa nada, Guillem. Vale, llavors, això vos sembla bé que ho fem? Sí. Vale. Sí. Molt bé. Andrea, ¿te parece bien? Sí. Aún es plantaría el arbre. ¿Cómo? Aún es plantaría el arbre. És el que estem valorant. Què? Que no me furula, no ho he sentit. Que si vos sembla bé, Guillem, que plantem l'arbre. Però hem de determinar també on el plantem. Quin? Sí, jo trobo que, com comentava Roser, allà al Parc de l'Est o Parc de l'Ausiàs Marc és un lloc xulo també. Ahí estaria guai, si vos sembla bé. I quina espècie vos agradaria que plantaren? Si un pi, una carrasca o un garrofer, per exemple, un lledoner. Hi ha moltes espècies. I això, si voleu, també ho podeu treballar en el col·le, en ambientals. Jo crec que podríem, que un garrofer estaria bé. Un garrofer, molt bé. Un pi, per plantar un pi. Un pi. Quan creixca, pues, la garrafa se pot utilitzar per moltes coses per cuinar. Claro, i és alimentació saludable. Rico. No, perquè si el cuidem, després se pot cuinar molt bé, perquè una vegada una xica que va vindre ens va portar com un tros de coca, no, que ens van dir, i nosaltres la vam provar, no, ens van dir després, no, porto garrofa. No, i ens van quedar super sorpresos perquè pareixia que portava sucre i no portava. I també es feia com una espècie de nocilla, però de garrofer, que ho utilitzaven abans com de xocolata. Pues també es pot mirar la recepta o algo. També, mira quina bona idea.
Jo és que m'agrada molt cuinar i doncs me busco moltes receptes. Molt bé. Vale. Vale. Perquè un arbre, per a vosaltres, quina simbologia té? Jo, per a mi, un arbre és com... a veure, és com una persona, no, però que le tens que anar, perquè crezca, tens que anar regant, no? Que és com el seu menjar, no? I pues és com una persona que tens que anar cuidant-la, si se posa malalta, pues també cuidar-la, i pues jo crec que és tractar-la com una persona, bueno, un poc diferent, perquè a veure, tampoc li vaig tirar ahí menjar, però sí aigua, que és el seu menjar, i la seva beguda, no? I pues és com, pues això, una persona. Molt bé. I també pot significar com plantar un pino. La vostra presència dintre de la ciutat de Gandia com a Consell de la Infància i òrgan de participació, no? També. Molt bé. Us sembla bé? Laia, què opines? O sea, pensaba que tenía el micro abierto. ¿Qué de qué? Sí, ve. Me parece. Molt bé. Molt bé. Rafa comentava que a ell el garrofer no li agrada perquè fa mala olor. Pues bueno. Hay una planta por un paseo que huele a pies. ¿Hay una planta en el paseo que huele a pies? A pies sudados. Huele fatal. ¡Qué asco! Ya, huele fatal. Un día, el día que quedemos, buscaré la planta, cogeré una muestra y os la pasaré. Ni se te ocurra. Sí, que huele a pie sudado. Tiene que ser sudado, no puede ser normal, es sudado. Pero a pie de leñador sudado. Espérate que voy a potar. ¿Y cómo sabes tú? ¿Cómo Os voy a traer una muestra para que lo habláis. María, no, gracias. Preferimos una flor o una rosa que huele bien. Vale. No plantas que huelen a pies. Hay regalos que nos gustan más, creo yo. Vale, hay otra cosa que sí que me gustaría comentar con vosotros. Se acerca ya la cloenda del Consell de la Infància, ¿vale? Carles o Laia o algú de sisè heu participat en la cloenda del Consell? És un acte que fa a final de juny, a final de curs, però bé que es fa com una espècie d'audiència pública, una trobada amb l'alcaldessa i amb responsables polítics o responsables del govern, perquè vosaltres heu fet una selecció de propostes i les presenteu a l'alcaldia. Sabeu de quin acte parle? No, porque no. Pues no repito. Rafa. Què? Tu que eres de sisè, has anat alguna vegada a la cloenda del Consell de la Infància? Jo? A què? A la cloenda del... ¿Heu anat alguna vez? Ai, Se está rayando. Cloenda al final, en juny, es fa un acte, no sé si en el plenari de l'Ajuntament, on presenteu una sèrie de propostes a l'alcaldia, a l'alcaldessa de Gandia, que heu estat treballant durant tot el curs. A la cloenda, jo no haver anat, no sé. En juny, se me sent? Sí. Ah, vale. En juny fem l'últim plenari. L'últim plenari del curs, que és quan vosaltres recolliu propostes de millora de la ciutat i li digueu a l'alcaldessa i les traslladeu per a que ella al mateix temps ho trasllade als diferents departaments i en novembre és quan vos diu anem a fer això o això no es pot fer o podem fer això d'esta manera. És que esteu, alguns de sisè, Verònica, tu no has participat? Verònica està? No sé si està. No. Enguany no està. Bueno, doncs
En teoria, si la situació sanitària ens ho permet, ho farem en el plenari, perquè també han disposat de seients, de més seients, per a que els regidors en una sessió normal estiguen també guardant les mesures de seguretat i aleshores trobo que nosaltres en juny també podrem fer el plenari de la cloenda allí. Aleshores, n'hi ha que treballar propostes de millora de la ciutat que voleu dirigir-li a l'alcaldessa. Això no vos sona? Haver anat? Jo sí que vaig anar l'any passat. Claro. Va ser de manera telemàtica, però vam anar. Exacte. L'any passat ho tinguem que fer de manera telemàtica perquè la situació sanitària no ens permetrà reunir-nos tots. Sí que vaig anar. L'any passat. Sí, i enguany, si tot va bé, farem la jornada presencial el dia 22, en la planta de l'arbre del Consell de la Infància, que significa l'arrelament de la participació ciutadana des de ben menudets. I la idea és no que no sols vosaltres planteu un arbre, sinó que totes les edicions dels Consells de la Infància planten un arbre, de manera que cada any els membres del Consell de la Infància plantaran un arbre, el que vosaltres trieu. Entonces un dia serà un bosc. I un dia esperem que siga un bosc. Ens havien suggerit fer-ho en el Parc Ausiàs March, que queda una miqueta més enrere, però sí que és veritat que hi ha molt d'espai per a poder donar lloc a molts arbres. Vos imagineu que el dia de demà fora el bosc del Consell de la Infància i vosaltres fareu uns dels primers que plantareu l'arbre? De fet, vosaltres sereu els primers que planteu l'arbre. ¿Seríamos los guardabosques Pues qui sap si el dia de demà de forma voluntària podríeu cuidar el bosc? No? Ah, que bé. Podem passar a la recomanació? No, una cosa. Sí que tinc un munt de recomanacions jo. També. O sea, puc dir dos que tinc? Puc dir una cosa, per favor? Sí, Laia. Sí, Laia. Que la de... Quan acabem d'ací, en primer podrem vindre. Com? Quan acabem del Consell, en primer de l'ESO podrem vindre. Estem intentant, si voleu, de cara al curs que ve, de cara a setembre, començar el que és el grup de corresponsales que diuen, que són no és Consell d'Infància, sinó ja seria més cara als adolescents. Llavors, si voleu, podem fer el grup de corresponsals, si vos sembla. Però què és? Corresponsals, en compte de dir-se Consell de la Infància, seria corresponsals. Són els que vosaltres ara esteu en 5 i 6, doncs a partir d'això. Serien els corresponsals entre secundària i els organismes públics d'Ajuntament. És el mateix que vosaltres feu ara, però per a altres cursos més abans. Rafa, si vol, Carles i Lídia Bellís, Laia, que ha fet la proposta, entenc que també estarà interessada, Mario, que ara està en 6è, l'any que ve estarà en secundària, potser també... En l'ESO. Secundària, no? Tenia 2 propostes de llibres. Molt bé. Vale, va, llancem les propostes de llibres. Jo... Però sí, Laia. Jo segur. Vaig. El primer manga... El primer és un manga. I es diu Boku no Hero Academia. Está el anime en Netflix. Ya, pero yo tengo el manga en físico. Alberto. I trata Adeu. Ens veiem el 22 de maig. Yo tengo el manga de One Punch Man. Adeu, Alberto. Y el anime también está. Y este trata sobre un chic que, o sea, un món en el qual tots naixen amb poders, però i també hi ha una escola que t'ensenya com usar-los. I un xiquet que es diu Deku, que no té poders, un dia la seva millor estrella li passa el seu poder i pot anar a l'escola i empieza a controlar-lo. I el segon és un llibre, que és Harry Potter i la piedra filosofal.
Yo de ahí se me vi la peli, el libro no el tinc. No hace falta Harry que Potter explique de qué directamente. trata, ¿no? No. No. Literalmente no. Vale, pues estas eran todas mis propuestas. Vale, ahora puedo ir yo. Sí. Jo vaig a proposar un llibre que, bueno, que no és un llibre més que res, no és tampoc un còmic, però és una novel·la gràfica, no sé si sabeu el que és. Sí, sé lo que es un V de Vendetta. No sé lo que es. Bueno, pues és com un còmic, però en lloc Más de les adulto. lletres d'estar en mayúscules, estan en minúscules, i és així. I pues, i també vaig a recomanar una pel·li. Però el llibre es diu Los Superhijos, que són els fills de Superman, de Batman, i pues encara no me l'he llegit del tot, de fet, me'l va comprar ahir ma mare. I està superxulo, i vaig per la pàgina ja 54. ¿Cuántos té? Tiene 152 páginas. Maravillosa jugada. Y pues está súper chulo. Y una pel·lícula que vull recomanar es diu Titanic. Igual l'haureu vist, no? Titanic. Titanic. Yo sí la he visto. Yo no, pero sí que escuché hablar de ella. Lo peor es que es real. Ya. Es una pel·lícula pues, que està xula, però tampoc és que disfrutes veient-la. Vull dir, està No, xula, però... a mí me ha traído malos recuerdos. Literalmente dura casi 2 horas. O 3. 8 horas si quieres, si lo pones en cámara lenta. ¿Cuánto dura en total? A ver, no lo sé, 2 horas, pero sí. si lo pones en cámara lenta te va a durar 10 horas mínimo. Lo voy a buscar incluso, mira. Duración de Pues, Titanic. és una pel·lícula que no disfrutes veient-la, encara que l'actuació està molt bé, els fondos també, però tampoc és que disfrutes veient-la, però és que està basada en fets reals. I pues l'altre dia el Titanic va complir 109 anys. I ja està, no es volia dir això. Molt bé. ¿Cuál Titanic? La de Leonardo Me acuerdo DiCaprio. que una vez me Voy a encontré recomendar una película. Yo tengo que recomendar. Me acuerdo que me encontré un meme que era el de en 2022 se va a hacer el Titanic, se va a construir el Titanic y va a hacer el mismo recorrido que el original, el iceberg. Lo voy a volver a hacer. Triana tenia un llibre per a recomanar. I després Alejandro, Roser i Laia Traver. Pues el libro que voy a recomendar se anomena El sabio rey loco y otros cuentos, que está escrito por Empar de la Nuza, principalmente el llibre del sabio rei loco, també la història d'un llapis o la lechera fabulista i molts altres contes que estan molt interessants. Són curtets però interessants. Molt bé, gràcies. Alejandro. Jo tinc dos. Uno que està en valencià, que es diu El cullerat i la cassola i el cullerat, en valencià, i també The Crazy Hags, que és una família de youtubers. Sí, yo conecto. Mítico. No los tengo, pero sí que los conecto. Esos libros son más míticos que tener un suegro que trabaja en Ikea. Ya ves. Un segon. The Crazy què? És que jo no ho he escoltat bé. The Crazy Hackers. Crazy Hags. Hacen hacks. Molt bé. Es verdad, no, Life- pero bueno. Que no sean life hacks, por favor. Molt bé, gràcies Alejandro. Molt bé. Roser i després Laia. Una cosa, me va molt mal el wifi. Puc aprofitar ara que me va bé per dir-ho? És que si no igual no puc. Qui és? Ah, Guillem. Vale, és que... Vale. Vale, Guillem, avant. Sí, Roser. Roser, t'importa? No. Vale, Guillem. El wifi del chi. Se le fue otra vez. No furula, el wifi no furula. Roser, mentre arriba Guillem, No va muy fluido.
a veure, és un llibre no, que me la porta el... Bueno, són diversos, però uno me la porta el ratolinet, no? Perquè per poquet se me va caure un dent, no? I el ratolinet m'ha portat este llibre que està superguai. A veure, jo encara no me l'he acabat, perquè fa molt poquet. Vale? És que va esperar ahí encara perquè és prou grossell, ¿vale? I pues està la portada, ¿vale? Com es diu? Es diu El enigma de l'estrella fugaz. Bueno, en chicotiu así posó los casos de Timmy Thompson. Y en mezcla posó El enigma de l'estrella fugaz. Està superguai, però a part de... a mi m'agrada molt, sobretot, perquè després de cada capítol... Espera, vaig a ensenyar-vos això perquè no crec que ho entengueu. Després de cada capítol vos diu així com una lupa o 3 o 2 o 3, no? A veure si puc ensenyar-ho perquè... Es veu la lupa? Sí, sí, la veu. Si poso una lupa és que és fàcil. Si poso 2 lupes, un poc més difícil, i si poso 3 lupes, lo més difícil possible. No? I és com que te diu així, si és fàcil, no? I després, darrere, és que això no us puc ensenyar perquè darrere poso com unes coses que són lliteres al revés, no? Que suposo que ara l'espí se veu al revés, és que no puc ensenyar-ho perquè si no ja faig història del llibre. No, perquè això és una pista de lo que passa, de lo que ha dit o que... Per exemple, ella ha dit això, no? Perquè els personatges principals són Lily, Timmy Thompson i uno que ara no és el nom. Lily Potter. I pues, no. I pues, si per exemple Lily ha dit algo, després te diu la pista... te diu, per què Lily ha dit això? I en la pista te diu un poc per què, no? I tu has que mirar un poc la solució. I en el següent capítol tens que trobar la solució, no, però te la posa. A veure, si per exemple la solució és que la entrada és la B, és que hi havia uno de laberinto, ¿vale? Que la entrada és la B, ¿no? Pues... ahí te diu, y efectivamente la entrada era la B, no sé qué, no sé cuántos, ¿no? Perfecto. Aleshores que està superguai, ¿vale? Un altre llibre que vull recomanar, que tinc així, es diu Las locas aventuras de las hermanas de TikTok. La senyora Julia García, que és una TikToker, no? I també youtuber. A ver. Portada, ¿vale? No, returbio. Esta es la hermana menuda mía y esta es la gran, que li diuen Julia. Mira, Julia. Li diuen Julia. Molt bé. I pues... I què conta el llibre? Per exemple, conta diverses coses que l'hem passat, per exemple, a veure, és que sa mare sempre les deixa soles perquè ella se'n va a treballar. I en teoria, Julia cuida de Mia, entre cometes, perquè, per exemple, sa mare no les deixa banyar-se en la piscina, però elles, quan no està sa mare, si tenen calor o algo, li diu, mira, anem a banyar-nos a la piscina perquè no sé què, però això dic entre cometes que la cuida i a la vegada no la cuida, i a la vegada li deixa fer trastaes. Mia és superbromista, no? I sempre li està gastant bromes a Julia, moltes vegades, no? Perquè o ella la deixa fer alguna trastada, o per exemple, ella li diu, ai, que m'ha passat algo, ella va corrent a veure què li ha passat a la germana i li ha gastat una broma. I hi ha una, no, que és que... Que fan TikToks o algo, perquè com el llibre és en TikTok, vale. I també fan YouTube, o sigui, també fan youtubers. YouTube, no? I pues ja també estan en YouTube les històries, no? Però jo les veig en YouTube i també me les llisc. Molt bé, perfecte. Sí, vale. Vale, Roser, espera, perquè... Quiero recomendar una película.
espera, perquè... Digo que és que el wifi me da molt mal i necessito dir-ho perquè a lo millor després ja no puc dir-ho perquè me va fatal. Després de Guillem anirà Àngela. Gràcies, Roser, perdona, és que si no se'ns va el temps. M'han agradat molt els llibres que ens has recomanat. Gràcies. Guillem, i després Àngela. Què sembla, Àngela? Però venga, que anem a tardar. Guillem? Altra vegada, si no se no sabe. Vinga. Jo vull recomanar un... Avant. Una pel·lícula de Netflix que es diu De amor y monstruos. Vale, d'amor i monstruos. Vols escriure-ho pel xat? Perquè és que jo no t'escolto bé. Jo tampoc. Vale. Guillem, si te funciona el xat, escriu-ho pel xat i així anem avançant. Te sembla bé? Perdona, però és que no te sentim. N'ha anat. Vale, pues Àngela, avant. Vale, yo voy a recomendar la saga de Jerónimo Stilton. Molt bé. Perquè jo i un amic de la meva classe mos els hem llegit i jo crec que podria agradar a molta gent que li agraden els llibres d'aventures. Aventures. Molt bé. Molt bé. Gràcies. L'heu llegit vosaltres, este? Que comenta Àngela? Claro. Jo no, però per al seu aniversari, per un aniversari d'un amic li va regalar aquest llibre perquè ell el volia. Jo tinc prou. Jerónimo Stilton és més vell que la tos. Laia, quin volies recomanar tu? Que yo, primero que lo del Titanic, ¿cuál peli? ¿La de Leonardo DiCaprio o la de 1943? La de Leonardo. Ah, vale. Y lo otro, que tengo lo mismo, lo de Jerónimo Stilton, pero se llama Thea Stilton. Son familia. Es su hermana, su prima, no me acuerdo. Yo tengo 4 de Thea Stilton. Ah, por eso he dicho que son familia, no me acuerdo. Y también una peli que está muy guay es de Netflix y se llama El Día del Sí. El Día del Sí. Yo la he visto. L'has vist, Àngela? Molt bé. Rafa en tenia un. Sí, yo tenía una recomanació. Quina? Pues una recomanació de llibre que es diu Percy Jackson. És el primer llibre i tracta pues, d'un adolescent que es diu Percy Jackson que bueno, lo puedo decir en castellano, es que me lío un poco. Pues es un adolescente que se llama Percy Jackson, pues que es expulsado de 6 colegios y que padece dislexia y dificultades para concentrarse. Bueno, si después seguís leyendo, pues descubriréis que al final no padece todo eso, que padecerá otra cosa. Y pues que también hay personas que se burlaban por inventarse historias fantásticas, pero ni siquiera él mismo acababa, bueno, él ni siquiera se las creía hasta un día que descubre que los dioses del Olimpo pues que le revelan la verdad, que Percy es nada menos que un dios, que un semidios, perdón, que un semidios es como mitad dios, bueno, es como el hijo de un dios y de un mortal, de una mortal, ¿no? Y que un día, pues, espera, que me cuesta explicar. No te preocupes, que hay tiempo. Y bueno, y como tal, ha de descubrir quién ha robado el rayo de Zeus y así evitar que estalle una guerra entre los dioses. Para cumplir la misión, pues contará con dos amigos. Grover, que es un joven sátiro, y Annabeth, que es la hija de Atenea. Y bueno, pues este libro lo recomendaría para las personas que les guste la mitología
Y pues bueno, de esta saga hay 5 libros. Y pues bueno, me está gustando mucho, me está costando leerlo porque cuesta mucho, no hay dibujos. Bueno, a ver, bueno, la letra es pequeñita, pero aún así me está gustando. ¿Cómo se llama? Percy Jackson y el ladrón del rayo. Hay más libros, o sea, son 5 libros, pero este es el primero, me estoy leyendo el primero y está muy chulo, la verdad. Vale. Ya está. Gràcies, Rafa. Molt bé. Me ha costado explicarlo un poco, es que... No pasa nada, es que por lo que cuentas, la trama es un poco más complicada. Sí, bien, te sentim i t'escoltem, vinga. La pel·lícula va de que hi ha un asteroide que es diu Agatha 616 i la humanitat fa el que millor sap fer, tirar un mogolló de missils i destruir-lo. Ah, vale, però... Però aquests missils tenen compostos químics que cauen sobre la Terra i totes les criatures de sang freda muten i es converteixen en monstres. I el protagonista té una nòvia i com, bueno, el 95% de la població humana s'ha mort per els monstres. I el 5% que queda està refugiada en búnkers i en tot el que queda. Un apocalipsi. En campaments i en tot en puestos on es poden amagar. I pues, el protagonista té una nòvia però està en un altre campament crec que és 140 quilòmetres i com els cotxes i això ja no tenen gasolina ni res, la humanitat no produeix res. Una cosa que sí que és veritat és que es veu tot superverd i que és el que passaria, però es veu tot superverd. La humanitat ha deixat de produir energia i es veu tot superverd. Bueno, i que el protagonista és del búnquer, que té molts amics en el búnquer i li fan un mapa i tot perquè pugui anar al búnquer, al campament de la seva nòvia, i passa 7 dies en la superfície intentant sobreviure de tots els monstres i això. Troba un gos i 2 persones que viuen en la superfície i li ajuden a arribar. Y está muy chula. Pero una cosa, María José, que m'anaves a dir algo però al final no m'has pogut dir. Què m'anaves a dir? ¿A tú, Rafa? No recuerdo. Sí, que me ibas a decir algo pero que al final le iba bien el wifi y pues ha empezado a... ¿Me ibas a decir algo? No, claro, sí, que gracias por la explicación y que si querías comentar es que aquí en el chat había visto que querías recomendar un libro, entonces creo que era el turno de Guillem, se ha salido, entonces te comentaba si querías comentar, te preguntaba. Vale. Lo del libro, recomendar el libro. Vale. Muy bien. Pues, ¿alguna cosa más queréis comentar? No. Vale. Us llegarà una activitat didàctica al centre educatiu que sí que m'agradaria, per favor, que la mirareu, que és el tema de l'assetjament escolar. És un tema delicat i sí que m'agradaria que ho mirareu bé, ¿vale? A veure de quina manera, si coneixeu algú que patís bullying o algun... A mi me fen. Sí? Vale. No vull tampoc que ho comentem així de manera oberta i de més, però sí que m'agradaria veure vosaltres com a representants del centre educatiu o del vostre curs escolar, que és 5 i 6è, si voleu comentar alguna cosa a títol personal amb els mestres o si voleu comentar-ho al Departament d'Infància, però a veure si podem fer que això no torni a passar, perquè és un tema bastant difícil. Vale? Pues arribarà una fitxa didàctica al col·le per a veure que hi ha un curtmetratge perquè el pugueu veure i a partir d'ahí farem un xicotet debat.
i treure unes conclusions. Vale. Crec que millor per a que no passe, lo que se pot fer és que, si per exemple tu coneixes algú que li fan o algo i pues, que en el pati o en classe o quan siga que li facen, no, pues tú intentar pues defenderlo. A lo millor si le pegan o algo, pues dir-li, pues no, perquè això pues, li fas mal, no sé què. Clar, i van a parar, no? Jo crec que el que li podrien dir, pues, millor que també és una persona con totes. La gran pregunta es, ¿pararán? La respuesta es no. Esa es la gran pregunta. Claro. No. I la resposta és no. No parem. A mi em feien i em vaig canviar de col·le per això. I no paren? Pues això no, ja han parat perquè ja no. En mi cole no hay bullying como tal. En el meu tampoc. En mi cole no, pero cuando salgo, por ejemplo, al parque, siempre, ahora ya no, pero siempre habían unos niños que me querían hacer bullying, pero yo no les dejaba porque soy todo el poderoso Goku, tío. Ya. O sea, igual no tanto en el Aquí cole, tenemos uno de los fuera. admins captados en cámara, Samuel. ¿Te has dicho Mario, lo de los admins? El admin es, en plan, tú ahora literalmente eres el admin porque eres la que manda en el grupo. Jefa. Es como jefe. Administradora. El que manda. Administrador. En contra de líder, ahora Diego admin. Sí, pues el admin es Samuel. Muy bien. Muy bien. Pues Mario, ahora mismo te has ganado todos mis respetos. Gracias, bro. Vale, pues a mi si podeu a veure les persones que si heu tingut algun cas o algo proper o a vosaltres mateixos, a veure quina solució podem donar, perquè no podem permetre aquestes coses, d'acord? Pues que denuncien. Ja. Però és que, clar, a partir de 14 anys ja poden anar a la presó, però menors de 14 no poden. Però en les vostres escoles... Però amb 10 o 11 Però no poden està... anar a una correccional. No, amb 10 o 11 No sé. poden anar a una correccional. Almenys crec que en Espanya no, però en altres països com Latinoamèrica, en la nostra edat, si fas un crimen molt greu, te porten a una correccional. Si és molt, molt greu, a una cosa que és correccional i després, quan ja tens 18, et manden a una prisió. Pero para terminar en una correccional tienes que robar una cantidad muy grande de dinero, hacer un acto muy malo para que te hagan eso. Vale, però la idea no és això, la idea és veure de quina manera es fa previndre per a que ni patiu l'assetjament ni que els altres acaben en un correccional. Això és veritat. Entonces, això és algo que cal treballar en escoles i la veritat és que està molt bé saber quina és la vostra sensació, la vostra impressió i la teniu que traslladar a les escoles, als vostres tutors o fer una tutoria en la que vosaltres pugueu dir què és el que sentiu o almenys el que percebiu, perquè a vegades els profes no arriben a veure com vosaltres ho sentiu. Claro, eso pasa. Bueno, en la meva classe, per lo menos, no sé si en tot el col·le, però en la meva classe, per lo menos jo no veig res de bullying. De normal són els mateixos. Ni en la meva. De normal què? De normal són els majors del col·le, que en este cas en Wayne soc jo, però jo no faig bullying a ningú. Perquè de fet a mi m'ho han fet. Claro. Los que más hacen serán los de la Insti. En secundària. Sí. L'any que ve aniré a l'institut i seré el més menut, dels més menuts. O sigui que igual. De normal sempre ho fan els més majors perquè creuen els machitos i tot això. Voleu que fem? Què podríem fer? Una campanya de sensibilització?
des del Consell de la Infància, perquè vosaltres representeu a la infància de Gandia, ¿vale? Bueno, una part. Llavors, se vos ocorrís alguna cosa per dir això no es pot consentir per a que no torni a passar? No sé si ja de cara a la ciutadania o de cara al centre educatiu. Jo tinc una. Per algo? Jo tinc una, i és que empecé a incluir, perquè tu sempre que en el col·legi te donava un paper per pintar infantil, sempre te donen la família de pare, mare, fill o fill i filla. Però nunca he vist una pare, pare, mare, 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 un sol pare, una sola mare. Perquè sempre és el pare i la mare. La diversitat de la família, que és el que estàs dient, també anem a treballar-la, però no sé si ens donarà temps enguany. És que tenim un munt de propostes, però per al curs que ve sí que celebrarem el Dia de la Família i farem al·lusió a la diversitat de la família, perquè ara ja no és la típica família de pare-mare, sinó que hi ha molts tipus de família. Ja. I què volies comentar? Mario? Sols volia això. Vale, m'interessa. Vale. Pues res. O a lo millor per a que no torni a passar-nos per una tutoria, no com que jo, a lo millor, o nosaltres ho diguem als professors a veure si mos deixen, i si mos deixen parlar i que els companys i nosaltres fem una pluja d'idees i la que, per exemple, nosaltres després o mos l'apuntem en una llibreta o alguna cosa i diguem sí, les idees o les que millors o les tenem poquetes totes, no? I la que diguem, això jo crec, nosaltres creiem que pot funcionar per això, per tal, no sé què. I així, a lo millor, encara que no s'hi puga parar tot, encara que sols siga de Gandia, però per lo menos el nostre granit. Exacte. Molt bé. Pues a veure si podem treballar aquest tema, ¿vale? Dubtes, preguntes? Tots comenteu ja que heu d'anar-se'n. Voleu que donem per finalitzada la sessió? Sí. Pues sí. Vale, molt bé. ¿Us ha agradat la sessió? Que serà, espero que la última virtual. Sí, ha sido interesante. Sí. Bueno, una pregunta, al final on plantarem l'arbre? Pues l'arbre estem valorant, a veure si pot ser en el Parc de l'Oest, en el Parc de l'Est que dius tu, que ara es diu el Parc de l'Ausiàs-Marc. De tota manera, la següent sessió segurament... No, però jo estic dient el Parc d'Ausiàs-Marc és un altre. No, el Parc d'Ausiàs-Marc és un altre que el Parc de l'Est. I el Parc de l'Est quin és? El Parc de l'Est... No sé si no és el de la Fira? El Parc de... No sé on està, si vols puc cridar a ma mare i així, pues... És que jo trobo que el Parc de l'Est és el Parc de la Fira i el Parc de l'Ausiàs-Marc és el Parc de la Fira, també munten la Fira. El que passa és que abans el Parc de l'Est, el Parc d'Ausiàs-Marc es deia Parc l'Est. Crec que és el mateix. De tota manera, on voleu... Adéu, Daniela. Si vols li puc preguntar a ma mare, a veure si... Adéu. Adéu. Un moment, vaig a preguntar-li, ara vinc. Adéu. Vale, adéu. Una pregunta antes de acabar. Sí, sí, molt bé. Les cartes aquestes que vam dir d'uns xiquets d'Àfrica que venien a Gandia? Acabem de rebre-les. És que tinc ganes. Sí, tens ganes? Molt bé. Pues tenim en total... Tinc que anar. Molt bé. No sé Adéu. Adéu, Rafa. Esta és ma mare. Molt bé. Pues les cartes, Guillem, tenim 36 o 37 cartes. Llavors, com sou 15 consellers, com sou 32 consellers i 15 coles,
sí que així m'agradaria saber com voleu que ho dividim. Perquè, clar, no sé tampoc si serà per classe, si preferiu que... Adeu. Adeu, Triana. Si voleu que siga per classe o per conseller una carta, ¿vale? La mamà de Roser... Ara t'ho expliqué. Aprofitem que està així la mamà. Com estàs? Molt bé, Maria José. És que has de vindre, que has d'explicar. Jo dic, però què passa? Perquè estàvem valorant a veure de plantar un arbre perquè simbolitza la participació del Consell de la Infància i estàvem previst, estàvem valorant a veure si podia ser a partir de finals de maig o principis de juny. Rosera comenta que va plantar un arbre i ha comentat que era en el Parc de l'Est, en el col·le. I jo li comenté que el Parc de l'Est és el mateix que el Parc de l'Ausiàs Marc, perquè ha canviat de nom. És que l'Ausiàs Marc jo crec que és el que està empisat i passes la passarel·la... Vale, la fira. I el Parc de l'Est és lo de baix, la part molt empisada, la part verge, vora el riu. Sí, no, però abans de passar el pont, jo crec que és l'Ausiàs Marc, que n'hi ha ahí unes casetes que són de l'Ajuntament. Vale. La passarel·la, en la fira i posaven abans el mercadet. Jo crec que això és el Parc de l'Est, però bueno, que tampoc ho sé. I ahí, pues, on està la Casa de la Natura, ahí és on van anar a les escoles a plantar arbres, però no sols és el col·le nostre, sí. Vale, doncs és això, perquè estàvem determinant a veure on plantaven. Un dels llocs que determinaven, que estàvem valorant, era el Parc de l'Est. El que passa és que jo he dit Parc de l'Ausiàs Marc. Tenia raó, Roser. Jo tampoc ho sé. Bueno, ja està clar. Ja està, gràcies. De res. Estic silenciat. I al final on serà? Pues jo trobo que on dius tu, el Parc de l'Est. Vale. De tota manera, això, com és per al mes que ve, dilluns segurament envia jo ja al col·le tot el que em està parlant, que em parla del munt de coses en aquesta reunió i farem un xicotet de resum. Me'n tinc que anar, adeu. Adeu, Guillem, d'acord? Vale. Molt bé. Pues, si voleu, hem finalitzat la sessió. Gràcies a tots per vindre. Vale. Vale? Adeu. Adeu. Adeu, Samuel. Adeu. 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 Fins la pròxima. Adeu. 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 Adeu, Júlia. Carol, me'n vaig. Ara, que no tenia el micro, no trobava el micro, que no sabia on estava. Ui, ells han estat condidors, Mogolló. Que guai. Jo crec que llevat el rater dels llibres, que són molt pesats, la veritat són molt pesats. Però és que també he de donar-los espai perquè si no s'han de desfogar una miqueta. Sí, però vull dir jo, la resta ha estat genial. O sigui, que superbé. Sí, sí. Bueno, comentem el dilluns perquè hi ha moltes coses que anar fent. Sí. Bueno, beseta. Adéu. Adéu.